Hi ha diversos grups de música que han tractat el cinema a les seves cançons, per exemple, Loquillo en algunes ocasions amb Los Trogloditas, a peces com Arte y Ensayo, Veteranos i Johnny et Sylvie. I els Amics de les Arts també, per exemple, la cançó Jean-Luc, que pertany al CD Bed and Breakfast i que explica una història a través de la perspectiva de Jean-Luc Godard, i a aquestes alçades de la pel·lícula, que pertany al disc Espècies per catalogar. Yo voy a prometer una cosa a mi madre. Y yo tengo que realizarlo. Dit y fet, aquí estoy tan guapo como siempre. Es un proyecto que yo voy a hacerlo porque yo voy a prometer la meva mare quan es va morir. Vull fer tot el possible perquè es donin compte el que és la rumba catalana amb una sinfònica. Hay una lágrima cayó en la arena. En la arena cayó tu lágrima. Petitet és el documental del mes que explica la història d'un exmúsic que persegueix un somni. Nois, com és? Quan ell canta, no entra la lágrima. Ràpid, vosaltres. Es tracta d'un personatge que té una malaltia crònica que provoca alts graus de debilitat muscular. Per mi falta disciplina. Disciplina... Disciplina. Passats els 50 anys d'edat, vol complir la promesa que li va fer a la seva mare abans de morir, portar la rumba catalana als escenaris d'un gran teatre. Claro, m'agradaria estar al Gran Liceu, però qui no agradaria estar al Gran Liceu? Però sabeu què és portar la rumba al Gran Teatre, al Liceu? Cuando llega el puente... La crítica del film ha estat molt positiva. Jordi Costa ha escrit al diari El País que la pel·lícula és una apassionant crònica de força aclaparant, commovedora de principi a fi, i que es tracta d'un retrat d'un personatge. Això és el que tenim els gitanos, que quan diem una cosa la fem. Se nos acusa. Ha sido declarado el estado de emergencia, señora. Tenemos todo el derecho. La mujer que sabía leer es una película francesa que va rebre el premi a nous realitzadors al Festival de Sant Sebastián el passat 2017. Sería para todas. Buenos días. Buenos días. El film se situa a finals del segle XIX i explica la història de Violet, una dona que està en edat de casar-se, segons l'època, quan el context històric fa que les dones passin mesos d'aïllament total. ¿Has oído? No dicen más que tonterías. Necesitamos a alguien que trabaje con nosotras. No alabanzas y cumplidos. La crítica de la pel·lícula ha estat força positiva. Alberto Bermejo ha escrit al diari El Mundo que és un fascinant debut de la directora, i que la pel·lícula reflexiona sobre la condició femenina amb un magnífic embolcall estètic. ¿Mucho tiempo para ti sola? ¿Creéis que es fácil? ¿Pero qué queréis? ¿Que os lo dé en bandeja de plata?